Jo ja he trobat la manera, després d'hores i hores i hores i mil per fer. Vale? Començaré fent la 1. I ara així. I ara aquest, el 2, que el m'he xupat. I el 3. Que és començar com el 2. I ara d'aquí al punt agafem i toca totes les puntes. I jo ja ho sé fer.